fem de la festa de primavera, volem fer una festa molt, molt gran, de primavera, amb flors, ja ho veieu amb l'escenari que hem muntat, i com sempre, cançons de tot tipus, sobretot cançons que a la gent gran, sobretot, que és per la gent que nosaltres treballem, recordi coses. I realment la gent ve, està tothom a l'espera a la porta per entrar perquè sempre els hi agrada molt el que fem. Nosaltres el que volem donar és una mica d'alegria, sobretot a la gent gran del poble i de tots els que vulguin venir, no? És el més important per nosaltres.